I aquest sopar, senyors, quin luxe, quin convit. Segur que us pregunteu amb el cor encongit: ai, ai, ha menjat bé? Ai, ai, li ha fet el pes? És bo tenir una estona l'interrogant suspès. No us angoixeu, amics, us juro que el banquet estava en el punt just, o més ben dit, justet. Vull dir, la vinagreta potser un pèl agre, no? I els vins els prefereixo sense aquell punt d'espró. I un altre dia el foie que sigui més lleuger. I per l'amor de Déu, qui us ha dit que al suflé podeu posar-hi llima en comptes de llimona? Tret d'aquestes minúcies, la cosa ha estat rodona. Gràcies, Caveret, gràcies pel pa i la taula que heu convertit en mi. El pa, per cert, pot ser que fos d'abans d'ahir. Deixem-ho córrer, que encara semblaria que sóc un llepafils. La grata companyia de què he pogut gaudir compensa tots els mals. Quin goig! Quin repertori d'esplèndids comensals! La marquesa Teresa, oh, quina gran actriu, tan ben dotada, I també canta, diu. Ja veus, pel que fa als altres, mirat des del meu prisma, jo diria que pequen d'un cert histrionisme. Altrament, estimat, em manca la paraula que pugui fer justícia a aquests companys de taula amb qui d'ara endavant vull creure i esperar que tindré el privilegi de beure i de menjar no sols avui, sinó com a costum diari, exceptuant, esclar, que algú sigui contrari, cosa que no descarto, però diria que no, perquè m'ha fet l'efecte que entre ells un servidor sorgia de seguida aquella afinitat que es crea entre persones l'esperit cultivat. Quin goig quan ets un home que parla amb un estil tan elevat i observes que ningú perd el fil, quan penses que només et seguirà un doctor si fas alguna cita, posem, de Ciceró i d'altres, no dic noms per no deixar-me en cap, però que només la gent més erudita sap, i el pa de cada dia per ells és la cultura. Però ja estàs divagant, Valeri, no tens cura. Arriba un punt que aquest discurs tan ric ja cansa. Això m'ho han advertit persones de tot França i gent de tota Europa, si us dic la veritat. Un parlar tan febril i tan descontrolat és un vici horrorós i que fa molta ràbia. Per això tinc el costum i la rutina sàvia de parlar en frases breus, concises i en el gra. I si un dia em disparo és perquè sóc humà. De tant en tant, per un excés d'entusiasme, se m'accelera el verb i em ve com un espasme. És un diluvi, un doll de mots incontinents. Es tracta d'episodis, ja dic, molt infreqüents, però tinc palpitacions i se m'infla la cara. Déu meu, si gairebé m'està passant ara. No, que ho dic en broma. No, passeu ànsia. De fet, els meus excessos de llarg i a gran distància van en sentit contrari. Sovint soc reservat fins al punt de no dir ni un mot en un debat, ni que es tracti d'un tema del qual sóc un expert. En lloc d'intervenir-hi, sovint l'orgull em perd i amb un semblant glacial, només amb la mirada ja em basta per deixar la gent intimidada, com si ja m'enteneu. L'ancestral saviesa de segles i mil·lennis jo la tingués impresa majestuosament a dins el meu magí, només que em guardo prou de fer, pobra de mi, bandera d'aquest fet. És l'altra gent que ho fa. Sé prou bé que a última hora no sóc més que un joglar, sense mèrits excelsos ni cap bagatge mític. Esclar, que val a dir-ho, jo sóc molt autocrític, fins i tot en excés. Això creieu? Ai, las! Milers d'altres m'han fet aquest retret mordàs. Com ho he brodat, redeu! Aquest retret mordàs! Milers d'altres m'han fet aquest retret mordàs, fins i tot en excés. Això creieu? Ai, las! Milers d'altres m'han fet aquest retret mordàs.
si això no és perfecció, almenys hi és molt proper. Només que, al·leluia, teniu ploma i tinter. Em permeteu, si us plau? És que el neguit m'abrusa, no pots perdre un instant quan t'ha colpit la musa. A veure, com ho he fet anar? Com era? A veure... No, seguiu parlant, seguiu, no us vull distreure. Serà un segon només, sí, voilà, ja ho tinc. Milers d'altres m'han fet. Oh, quin lliscar, quin drink! Cal actuar de pressa quan hom està inspirat per enriquir les arques de la posteritat. Altrament semblaria que inconscient abjures del deure d'inspirar generacions futures. Un deure que ens assigna aquella cosa màgica, aquell com n'hi diré. Valíric? Musa tràgica? Tradueixo del grec rudimentàriament. Però quina llengua hi pot haver prou competent per capturar sens minva quelcom tan inefable? S'han espremut al cap una legió innombrable d'autors que han fet servir més bé que jo la tinta, almenys si no més bé d'una forma distinta, buscant sense profit aquells signes verbals amb què del que és diví puguin parlar els mortals. Numen, talent, aflatus, són termes massa grisos i jo soc un purista que cerca els mots precisos i es mofa del llenguatge anèmic i prosaic, car l'orador de casta, talment un monjo laic, fa de l'exactitud un sacerdoci, un art. Són frases encunyades per mi, modèstia a part, però no és cert que hi ressona la veu dels grecs antics. Oh, quin estirabot! Bufetegeu-me, amics, quin desvergonyiment, quin arrogant accés. No, pagueu-me fort, mereixo això i molt més. Quina barra que jo, l'imbècil més sublim, gosi trobar aquests símils amb els déus de l'Olimp. Potser no vaig errat, però això és un altre tema. El que no té perdó és la grolleria extrema d'impedir que vosaltres gloseu vostres virtuts. Segur que si mostreu recel i us quedeu muts, és que us deveu fer creus de tal indiscreció. Si us plau, que això no afecti l'excel·lent impressió que us he causat. Oh, quin descans, m'he tret un pes. I ara que hem arxivat aquest punt tan espès, deixeu que recomenci des del punt de partença, el qual ni més ni menys, per no fer més extensa la meva digressió, és a saber. Silenci. Ara he quedat en blanc. En blanc? Per més que pensi, no aconsegueixo... No, que ho dic seriosament, no és cap facècia, no. M'estic tornant de ment. Això és repapiatge genil i galopant. Se m'ha estovat el cap. Déu meu, m'estic fent gran. I no creguéssiu pas que és tot un subterfugi. No. Si el meu cervell sembla talment que fugi, si darrere aquest front hi ha un desert abismal. Un cop vaig tenir un brot d'amnèsia al Senegal, on entre blancs i negres... Per cert, no hi ha color. Per això val més que ho deixi per una altra ocasió. El cas és que vaig perdre tot un mes de febrer, o era l'agost, o el juny. Déu meu, ara no ho sé. Veieu fins a quin punt soc desmemoriat? Diu, vos teniu amnèsia? Diu, ai, me n'he oblidat. Aquest humor subtil l'he d'explotar més bé. Sap greu me la guanyar-lo. Calleu, m'ho apuntaré. Com era? Com anava? Amnèsia? Oblidar? Adéu, no me'n recordo, això ja és inhumà. Torna, no fugis! Oh, gemma seductora, troballa ingrata, meuca, o trànsfuga, traïdora! Si t'he donat la vida, per què em castigues tant? Em passa tan sovint i és tan exasperant que se m'escapen crits, exclamacions abjectes. I ara ja m'heu vist nu i amb tots els meus defectes. Ja ho tinc. Diu, vos al Senegal? No. Però d'acudits me'n sobren. Tant se val. M'invento constantment.
A veure, on era? Ah, sí, m'heu vist tan despullat com quan em van parir, mostrant totes les tares i una actitud rareta. Però què us estimeu més? Que porti una careta de perfecció absoluta? Doncs amb mi no hi compteu, perquè si és deshonestedat el que busqueu, jo tinc la veritat per bandera, senyors. Però què veig? Si heu perdut els colors. Potser he estat més honest del compte. Però quan? Per què no em reprimeixo com altres homes fan en comptes d'etzibar les coses pel broc gros? La vinagreta, esclar. I que en soc de talòs. Com he pogut? Us prego, si us plau, que em disculpeu. Si a mi la vinagreta m'encanta com la feu. Si només de pensar-hi ja em venen rots de fàstic. Veieu? No hi ha manera, no puc. És com un càstig, no puc mentir. Oh, maleïda integritat. Intento dir mentides i em surt la veritat. I jo no us vull ferir, però per no ferir-vos hauria de trair-me a mi mateix i dir-vos coses que no són certes. I aquest talent em manca. Puig que el sol radiant de la crítica franca em plau molt més que no les pútrides foscors de capelletes falses, d'esclaus aduladors. Oh, Déu, és que m'inunden onades d'eloqüència. No aplaudiu. Matem-ho amb una reverència. Gràcies.